Doncs res, bon dia. Avui toca dron. I he vingut a la zona d'Avinyó per fer una mica de senderisme, després per volar el dron, i he pensat doncs que podria, per què no, fer un super selfie amb el dron. I més enllà, es pot fer fotografia de retrats amb el dron? D'això anirà el vídeo d'avui. Començaré pel Pont Vell, després vull anar a veure la Torre dels Soldats. Suposo que arribaré a tots aquests llocs i espero fer algunes fotos. Doncs res, som-hi! Pel que sembla no puc accedir a la Torre dels Soldats. Tots els camins que he vist me'ls he trobat tallats i estic caminant en cercles entre Avinyó i no sé on més. Així que l'única solució que veig és fer volar el dron ara que sembla que estic a prop de la torre i des de dalt veure si la veig i si veig algun camí per arribar, i si no, doncs tornaré per on he vingut. Sembla que sí que puc anar a la Torre dels Soldats. M'he trobat amb un bon home, li he dit que estava perdut, perquè realment estava perdut, no sabia com tornar cap al punt d'inici, i el bon home m'ha dit, vols anar a la Torre dels Soldats? I he dit, sí, però he vist el camí tallat. M'ha dit, no pateixis, tu ves, obres la tanca, tornes a tancar, passes entre els vedells i vas a la Torre dels Soldats. Jo, cap allà. Doncs som-hi. Sembla que això és la porta que em porta a la Torre dels Soldats i, aviam, no sé, jo això no ho veig que ho pugui obrir, Bé, necessito les dues mans. M'havia oblidat del micro. Bé, doncs com anava dient, per tercera vegada, és que ja estic arribant a la Torre dels Soldats. Aleshores, m'he aturat un moment abans perquè he vist que hi havia gent i no volia molestar gravant, canviar la bateria del dron, i ara el que faré serà directament cremar l'última bateria, gravant la Torre dels Soldats i intentant fer el super selfie que deia abans amb el dron. Aviam si amb l'última bateria ho aconsegueixo. I ara diré una cosa que feia temps que no deia en aquest canal. Tinc molta gana, però molta. Les ganes, ara ja tinc ganes de tornar. Doncs res, us deixo amb les imatges finals de la Torre dels Soldats.